Ei, hola, què tal? Soc en Rubén Bravo i bueno, soc dibuixant, il·lustrador i us vinc a proposar un taller per dibuixar mitjançant amb la, com a plantilla a les vostres mans els personatges de la llegenda de Sant Jordi. A partir d'aquí, com això és una mena de primera toma de contacte, podeu crear els vostres personatges, així que us convido a que creeu els vostres. Veureu que aquí sota està la pàgina web a la qual trobareu doncs, tota la informació per poder participar en aquest concurs que tenim uns premis que són superxulos. Així que us convido que us llenceu ja a la piscina i... Thank you.
Bueno, nois, aquest és el meu resultat. Ho he fet amb les meves mans, com heu pogut veure. Mira com ha acabat. El meu consell és simplement rotuladors gruixuts i molta imaginació. Vull dir, no tingueu cap tipus de límit a l'hora de crear i de posar les mans on vulgueu. Empastifeu-vos i, bueno, recordeu que les princesites són guerreres i estimeu el vostre drac. Adéu, senyor.